El PSC ha recollit 600 propostes de la ciutadania per configurar el seu programa electoral per les municipals. Així ho ha dit el seu candidat, Juan Pedro Pérez, en la presentació del programa a l'Auditori del Cèntric. I n'estem molt satisfets perquè ha estat fruit d'un procés molt participatiu, molt enriquidor, molt potent. Hem pogut visitar moltes entitats i parlar amb molta gent i, per tant, jo crec que presentem un programa molt de la ciutat, molt arrelat al teixit associatiu i amb un conjunt de propostes doncs, que faran molt bé a la ciutat. Pérez ha estat acompanyat de l'eurodiputat socialista Javi López, qui ha definit les candidatures del PSC com plataformes on aglutinar les propostes d'Esquerra. No solo tenemos pasado y nos sentimos orgullosos, no solo son candidaturas colectivas sino personales, son candidaturas a servicio del pueblo que van más allá de nuestro partido. Plataformas basadas en convicciones y en ideas al servicio de los pueblos de este país. Que es una cosa muy diferente. Que es una cosa muy diferente a la que hacen algunos, ¿no? Que todo va un juego de la silla. Lo nuestro no va de eso. Nosotros intentamos construir plataformas electorales donde el Partido Socialista de Cataluña las vertebre, pero hable con todo el mundo. El programa del PSC, sota el títol Un nou impuls al Prat, té quatre eixos principals: polítiques socials, desenvolupament econòmic, bon govern i transparència i la millora de l'espai públic.